Doncs bé, el que estem intentant explicar, i especialment en municipis com Viladecans, com Sant Boi, com el propi Badalona, és que aquestes europees, més enllà de jugar-nos la representació amb un Parlament europeu que cada cop té més competències, el que hem d'intentar és fer un esforç perquè totes aquelles persones que volem seguir sent catalans, però que també no volem renunciar a ser espanyols, eh, hem de donar suport a aquella força política, que és el Partit Popular, que és la que garanteix que això sigui així. I hem de tindre molta força, molta força a, a Europa per evitar doncs, que els que defensen trencar Catalunya amb la resta d'Espanya doncs, puguin tindre més arguments i puguin tindre més, més altaveus. Jo, en primer lloc, quiero agradecer hoy la presència del nostre alcalde de Badalona, per a mi el millor alcalde d'Espanya, de Es un ejemplo de gestión, es un ejemplo de gestión del Partido Popular y es lo que, lo que el Partido Popular está llevando a cabo en Europa. Eh, nosotros, eh, desde el Partido Popular de Viladans, pedimos a todos los ciudadanos que, que voten el Partido Popular, que nos den que nos sigan dando esa confianza que nos están dando hasta ahora en Europa, que es muy importante, que tiene mucha importancia estas elecciones, hay muchas cosas que dependen de Europa, que, que son del día a día. Y bueno, y hoy también, en un sitio tan significativo como es la Plaza Europa, como se llama donde estamos ahora mismo, pues nada, pedir el voto, el voto al, a todos los ciudadanos de Velicans que voten al Partido Popular.